Hola! Aquest és un petit vídeo pels que sou principiants, pels que no heu fet mai ioga i teniu dubtes sobre si començar a fer ioga online és una bona idea o no. Aquesta és una qüestió que nosaltres també ens vam plantejar al principi, no? Sent del presencial, venint com venim del presencial. I justament per això vam crear una sèrie que es diu Ioga per principiants, que és una sèrie pensada perquè la gent que no heu fet mai ioga pugueu aprendre els principis bàsics de la pràctica de manera correcta. És a dir, és una sèrie on ens fixem molt en explicar l'alineació de les postures bàsiques, com hem de col·locar les mans, com es col·loquen unes articulacions al costat de les altres o unes a sobre de les altres, expliquem quins són els errors més comuns en les postures bàsiques i com autocorregir-se, expliquem cap on ha d'anar dirigida l'atenció, perquè l'atenció, allò que estem observant en ioga, sempre ha de ser les sensacions. I si aprenem a observar les sensacions atentament, el cos ens estarà dient sempre si ens hem d'esforçar una mica més o ens estem esforçant massa. Una altra cosa molt important pels que sou superprincipiants, els que no heu fet mai ioga i voleu començar a fer ioga amb nosaltres, a Tramuntana Ioga, és saber quina mena de persona sou. Sí? És a dir, si jo sóc una persona que tinc tendència a la ganduleria, que em costa esforçar-me, ja sé que quan em posi a fer la pràctica de ioga hauré d'esforçar-me una miqueta més, sempre treballant en allò que ens manca. Si per contrari sóc una persona que té tendència a apretar-se, és molt important que entenguis que la pràctica de ioga no va d'apretar, sinó que la pràctica de ioga va d'afluixar. En ioga, l'espai dins del cos, els estiraments, els aconseguim no des de l'apretar, sinó des de l'afluixar. Si estem escoltant el cos ens dirà si ho estem fent correctament o ens estem passant. Òbviament, això que ja us dic de l'escolta del cos és una cosa que és gradual, però és gradual tant pels alumnes que fan la pràctica online com pels alumnes que fan la pràctica presencial. És a dir, el professor et pot explicar moltes coses, però finalment tu has d'aprendre a entendre quins són els missatges que el teu cos t'està donant i permetre que el cos, amb la informació que et dona, sigui la guia per la teva pràctica. Però no pateixis, perquè en aquesta pràctica, en aquesta sèrie de ioga per principiants, anem molt a poc, ens fixem molt en cada cosa i us repetim constantment aquelles idees bàsiques, aquells conceptes bàsics que vosaltres necessiteu per fer la pràctica a casa, sense ningú que us estigui veient. Quan hagueu fet la pràctica per principiants, teniu altres pràctiques adequades per vosaltres. Teniu la sèrie de ioga suau d'en Xavi, que, tot i que no és una sèrie dirigida només per principiants, sinó que també és una sèrie dirigida per gent que té dificultat de moviment o gent de molta edat que ha començat el ioga tard i que per tant té menys mobilitat, és una pràctica també molt adequada per vosaltres perquè són postures fàcils de fer i on el Xavi us guia també perquè les pugueu anar fent de manera adequada sense fer-vos mal. Teniu també unes pràctiques de pranayama. La primera pràctica de pranayama, la primera sèrie de pranayama que tenim penjada, és una sèrie que està pensada per tots els nivells. Hi ha un procés evolutiu, comenceu pel capítol 1 i us quedeu en el capítol 1 tantes vegades durant tant temps com necessiteu abans de continuar avançant. No és imprescindible fer els capítols de pranayama, però entengueu que per la pràctica de ioga la respiració és una eina o és l'eina essencial i per tant està bé començar a incorporar algunes pràctiques de respiració. Però a més, al mes d'agost farem el primer retir de Tramuntana Ioga exclusiu pels membres de Tramuntana Ioga i que serà multinivell. I serà una ocasió fantàstica perquè tots aquells que heu començat a practicar ioga online amb Tramuntana Ioga pugueu venir presencialment i per tant pugueu tenir un feedback, una resposta, uns comentaris directes tant meus
com del Xavi. Per tant, us animo a que sí, us apunteu a Tramuntana Ioga, podeu començar perfectament online, nosaltres ho tenim previst en la nostra escola en línia i a més, ja falta poquet, a l'estiu tindreu una oportunitat de conèixer-nos en persona i que us puguem corregir allò que us haguem de corregir o aclarir tots aquells dubtes que tingueu. També dir-vos que mensualment fem un cafè Tramuntana on ens trobem online, fem una videoconferència i és un moment adequat perquè pugueu fer totes aquelles preguntes o aquells dubtes que se us hagin acumulat durant els vostres dies de pràctica. I a més, tant en Xavi com jo sempre estem disponibles per establir una conversa sobre tinc dificultats amb aquesta postura o quan em poso a respirar em passa això o em passa allò altre, qualsevol dubte, dificultat que us sorgeixi durant la pràctica, nosaltres som aquí, a l'altra banda, per mantenir el diàleg obert sempre, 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 sempre. Doncs així res, animeu-vos, apunteu-vos a Tramuntana Ioga i ja veureu que tenim les pràctiques adequades per tothom. Petonets! Adeu!